fet algunes activitats. Este matí, per exemple, s'ha fet una visita, la segona visita guiada per l'Horta, amb estudiants de l'Institut de Beliana. Després hem fet també un passeig ornitològic, aquestes coses que les fem tots els dies ja me les saben. Avui per exemple comprar una cosa nova. I també s'ha fet una neteja de la plaça amb voluntaris que feien diumenge de matí. Entregaren molts quilos de restes, de deixalles, i quasi és solet, no? Però és solet. El cas està que avui és la tercera conferència i a mi em pensa que està fora, evidentment, sobre contaminació lumínica. Els experts que han vingut, que s'agraden la seva visita, saben una nit, una associació, no? Que un grup de treball. Per què ho feu? Perquè, mire, nosaltres, l'intervenció que estem a... Primer, hem de comentar que l'Ajuntament de Meliana està en el que se diu el pacte d'alcaldies. Significa que tot l'Ajuntament i els seus habitants, nosaltres estem incorporant un pacte de caràcter europeu per aconseguir baixar el CO2. Hem de baixar cap a 2030 el 40% de CO2, de les emissions de CO2. És una cosa costosa, però ho aconseguirem si tots tenim voluntat de treballar. Entre les coses que hem d'aplicar és evitar el consum elèctric. I una de les formes d'evitar el consum elèctric és disminuir la potència, bueno, s'ho explicarà millor que jo, l'electricitat i també la contaminació lumínica, que està relacionada amb el consum elèctric, però no únicament, sinó també està relacionada amb el nostre model de vida que s'està determinant com a conseqüència d'altres factors contaminants com este. I jo ja us volia comentar això, i també per informar la població que anem posant-nos no en guàrdia, però sí comprenent les mesures que aplicarem per a millorar el benestar. Moltes gràcies. Somos miembros del grupo de la Pasarela de la Universidad de Valencia. Somos miembros también, como grupo de trabajo, estamos en el grupo, en la red española de estudios de contaminación lumínica que alberga a distintas universidades de Valencia y de España. Y hay gente de Cataluña, de Canarias, del País Vasco, de Andalucía, de Galicia, de todo el ámbito nacional, y además somos miembros de dos asociaciones ecologistas que son reivindicativas desde el punto de vista de la contaminación lumínica, tanto a nivel nacional como es Selfos, la asociación Selfos, como a nivel de aquí local, que es la Coordinadora de Defensa de los Bosques del Turia, que también desde el año 2007 pues, está luchando por el entorno del Parque Natural del Turia. La charla de Enric como mía, pues nos vamos a ir alternando a la hora de explicar varias cosas. En principio está para 50 minutos, como somos unos rolleros y tenemos más de 50 minutos, pero esperamos que son 50 minutos, una hora, pues dar una visión general del problema, que es un problema gordo, desconocido, incluso menospreciado por muchas personas que estaban antes en el poder. Bueno, pues, ¿comienzas tú? Yo presento un poco a Ángel Morales, que es profesor del Departamento de Química Analítica. Yo soy de Astronomía y falta una otra persona que es el Viole, que es del Departamento de Zoologia, que es especialista en insectes. I normalment no ve les xerrades, però també treballem conjuntament. Aleshores, com veureu, el problema de la contaminació lumínica no és un problema només de l'astronomia, sinó seria molt fàcil arreglar-lo. Que el Ministeri ens pague viatges a Canàries o a Hawaii o a Xile i anem a observar allí. I seria tot solucionat, que consiguin l'ajuda. Però no és un problema de les persones que poden desplaçar-lo, és un problema dels ecosistemes, de la biodiversitat, de l'economia, és un problema de la salut humana i aleshores no és un problema tan senzill d'arreglar. I tampoc consisteix en posar-li barret a totes les faroles perquè és molt més grans que això. Anem a començar amb una pel·lícula que ha fet la nostra associació semblant a Selfos per als Estats Units, que és molt mitjans, que hem fet una pel·lícula que es diu La pèrdua de la nit. Està en castellà, que és la versió castellana, i parla de problemes als Estats Units, però bàsicament són els mateixos. La ciutat que apareix allí és Chicago, però tenim alguns articles en què Chicago hi ha una corba, una gràfica que diu Chicago la primera i la segona València. O sigui que
Lo que passa en Chicago, bàsicament, també passa a València. És la segona ciutat després del món en aquest paràmetre per estudiar la contaminació lumínica. Saber que anem a continuar i posant la pel·lícula, espero que s'estenga bé. Vivimos en un planeta que da una vuelta sobre su eje cada 24 horas. El ciclo del día y la noche forman parte del diseño biológico de todos los seres vivos. Durante el día, la luz del sol nos envuelve. Al acercarse la noche, llega la oscuridad. Es momento para descansar, recuperarse, para maravillarse ante la belleza de la noche. Hasta hace un siglo, nuestros cielos nocturnos eran oscuros. Ahora, incluso el campo está invadido por la luz. Nuestras ciudades brillan de noche. Los edificios están iluminados. Luminarias sin apantallar nos deslumbran en nuestras calles. La luz artificial somete a la oscuridad. El derroche de energía es evidente, incluso desde el espacio. Buena parte de ese resplandor amarillento que ven los astronautas proviene de las farolas, responsables de la mayoría de la contaminación lumínica del planeta. Su luz es esparcida por la atmósfera y crea estos halos luminosos. Estamos perdiendo la oscuridad nocturna a la velocidad de la luz. La contaminación lumínica es una amenaza para todos los seres vivos. La luz artificial altera el crecimiento de las plantas y contribuye a la muerte de incontables animales marinos y terrestres cada año. Aves migratorias chocan contra edificios iluminados. Tortugas marinas recién nacidas confunden el resplandor que llega de las calles con el brillo natural del océano. La iluminación nocturna también afecta a los humanos. Peatones y conductores deslumbrados por luminarias deficientes han sufrido trágicos accidentes. La contaminación lumínica es una amenaza silenciosa para nuestra salud. La exposición nocturna a la luz, especialmente a la luz blanca, altera nuestros reguladores internos que controlan el ciclo del sueño y la regeneración de nuestras células. Esto aumenta el riesgo de contraer ciertos tipos de cáncer, como de mama o próstata. Así es el cielo estrellado con contaminación lumínica. Solo los planetas y las estrellas más brillantes son visibles. Así veríamos el cielo nocturno si pudiéramos quitar la contaminación lumínica. Esa fina banda de luz que cruza el cielo es la Vía Láctea, nuestra galaxia. Por culpa de la contaminación lumínica, muchos no la han visto nunca. Los astrónomos conocen muy bien los problemas que causa la contaminación lumínica. Ellos necesitan cielos oscuros para estudiar los fascinantes objetos del universo. La contaminación lumínica los borra de su visión del cosmos. La iluminación del cielo nocturno derrocha dinero y energía. Una lámpara de 100 vatios encendida toda la noche
consume en un año la energía que produce media tonelada de carbón. Sumando el consumo de los millones de ellas que alumbran hacia arriba, vemos que el coste en dinero y en energía es colosal. Allí donde se necesita iluminación, hay cosas sencillas que podemos hacer para asegurar que no molesta a los vecinos, que es eficiente y que preserva el cielo oscuro. Podemos cambiar las luminarias que envían luz hacia arriba por otras que solo lo hacen hacia abajo, donde es útil. Se llaman luminarias completamente apantalladas. También podemos iluminar solo aquellos lugares que lo necesitan. Y por supuesto, podemos apagarlas cuando no hacen falta. Estas son formas inteligentes de iluminar. Ofrecen soluciones simples al problema de la contaminación lumínica. Podemos elegir entre malgastar recursos enviando luz al cielo o aprender a usar una iluminación responsable. La contaminación lumínica es un problema que todos nosotros podemos contribuir a resolver. Juntos podemos devolver la oscuridad a la noche del planeta Tierra. Aquesta pel·lícula és gratuïta, pot baixar, està pensada per a projectar-la en planetaris i on se vulgui. Si algú vulgui la perdre de la noche, Luz in the Dark, o això. Bueno, ara anem a parlar, això passa als Estats Units, però passa en tot el món. I aleshores, un poc menys. Bé, la contaminació lumínica, com posa en aquesta pàgina, que és el resum dels per què és important des de molts punts de vista combatir-la, és perquè podem parlar, sobretot quan parla de contaminació lumínica, se parla principalment del seu consum energètic. Com avui està allí, per nosaltres veiem que això és important, no és el principal, com veurem després. Però si el present no és des del punt de vista energètic, és una energia lumínica desaprofitada, perquè no s'utilitza exclusivament per la seva finalitat, que és il·luminar un carrer o il·luminar una casa, sinó que il·lumina zones que no s'interessen. Sobretot té un excés d'il·luminació. I hi ha tres parts importants que no es tenen mai en compte. Primer, il·luminem més el lloc, un espai més ample i un temps més gran del que necessitem. És a dir, il·luminar un carrer tota la seva potència a les 2 del matí, il·luminar un comerç a les 4 del matí o un monument després de les 12 no té cap sentit. A més, il·luminar un poliesportiu fora del poliesportiu tampoc té cap sentit. És a dir, el temps o l'espai. Si apliquem massa llum, també és un problema, perquè aleshores això pot molestar vianants en excés de llum. Es porta el llum fora del seu límit legal o fins i tot ambiental. I a més, podem emetre llum que no veiem, però que altres animals no poden veure. O fins i tot en l'espectre, en la zona de la llum blanca o en l'espectre, en la zona del blau, que pot fer efectes sobre la biodiversitat. Per tant, aquests tres efectes, quan i el que fem són importants, són les preguntes que s'han de fer. Des del punt de vista dels efectes, hi ha sobretot tres efectes. Un seria l'astronòmic, que en parlarem poquet, que és el dels astrònoms. Recordem que els grans telescopis estan en les grans ciutats. L'Observatori de París està a París, l'Observatori Nacional està a Madrid, l'Observatori Fabra està a Barcelona, en Collserola, aleshores l'Observatori de València està en les Cabanyes, no estan allà per comunitat dels astrònoms. És que es podia fer observació i podia fer investigació. Ara, els grans observatoris sempre estan fora de les ciutats, i pot ser en Hawaii o en Canàries o en Siga, lluny dels grans centres urbans.
I després, el més important és la part ecològica, la part del medi ambient. On n'hi ha llum, no hi ha animals. La biodiversitat disminueix granament, perquè si fa interferència sobre els organismes vius. Així, per exemple, llums afectant els edificis, llums afectant el cel, passen les aus migratòries que evidentment tenen problemes amb la llum. Llums en zones naturals, que efectivament les granotes que es volen amagar-se difícil de nit són captades per als animals quan no dormen fores. Aleshores té efectes una llum innocent que està en un carrer il·luminat enmig d'un camp i que no hauria d'estar allí. Si passem al punt de vista astronòmic, passant ràpidament, això seria un cel simulat d'una zona molt fosca, com pot ser, per exemple, la zona d'Aras de los Olmos, la zona del Capó d'Ademús, la zona interior de València, en què es veuen una gran quantitat d'estrelles. L'ull humà és capaç de veure fins a 4.000 estrelles en una nit molt fosca, però si anem posant llums i llums i llums, llums d'aquest tipus Rita, que en València, i a poc anem perdent la qualitat del cel nocturn. I si abans veiem 4.000 estrelles, al final, quan arribem a una magnitud límit que no arriba a 4, doncs veurem com a molt 200, 300 estrelles en el cel. Només veurem el que diuen només plantes brillants i les estrelles brillants. Hem perdut qualitat en el cel. Aquest cel no serveix per a fer cap investigació ni cap observació popular, ni es pot ensenyar res a la població. Perdem el contacte amb el cel estrellat, que sempre l'hem tingut fins fa 50 anys per ahir. De sobte, a una volta, la gent descobreix el cel. Quan hi ha una catàstrofe natural, s'apaguen els llums, una gran inundació, que els llums se'n van. Quan va passar, per exemple, fa uns 10 anys per ahir en Los Angeles, que va haver un terratrèmol i se va anar la llum de la ciutat per la nit i van col·lapsar la central d'emergències perquè molta gent preguntava què era aquesta banda blanca que havia aparegut en el cel. No havia vist mai la Via Làctea i aleshores s'han assustat si això era alguna cosa estranya que havien de protestar i havien d'amagar-se en algun lloc. És a dir, que quan descobreixen la Via Làctea la gent se sorprèn. Bé, anem a parlar un poquet de com es produeix la contaminació lumínica de manera senzilla. La llum que ve del cel de dia, per exemple, assistent a migdia, la llum que ve directament del sol ve en tots els colors, de totes les freqüències visibles, invisibles també. Per una llei física, la llei de Rayleigh, primer es dispersa les longituds d'ones més curtes, és a dir, primer es dispersen els blaus, per degut als tipus de molècules que tenen l'atmosfera solar, l'atmosfera terrestre. És a dir, primer el blau es dispersa i per això el cel és blau. El cel és blau perquè tenim molècules d'oxigen i nitrogen que dispersen el color este. Què passa a poqueta nit? Quan en lloc de travessar la llum del sol travessa l'atmosfera a uns 80 km de gruix, si en lloc dels 80 en travessa 1.600, que és la posta de sol. A la posta de sol, la llum del sol entra igual, primer es dispersa el blau, després el verd, després el groc, i al final, a l'ull de l'observador, la llum del sol no li arriba al roig. I és per això que les postes de sol són de color roig, perquè els colors ja són dispersables al cel. És a dir, això podem aplicar també per la nit. La contaminació lumínica, quan estigui a prop, sobretot veurem dispersat el color blau. Per això les llums blanques les hem de color blavós. Les llums blaves, les llums blanques que tenen molt de blau, es dispersen més i la vegem més brillant. Tanmateix, si vegem contaminació lumínica a grans distàncies, la llum la veurem de color rogenc, perquè passa exactament igual. La propagació per l'atmosfera fa aquest efecte. Això és el que vegem, per exemple, a grans distàncies. Si un company nostre, Joan Mafullón, des de Jabalambre, on està un gran telescopi que s'ha instal·lat allí, es va posar allí mirant en totes les direccions al seu voltant. Això està proper d'Aras de los Olmos i quan
es pot observar i podem calcular exactament veient les llums cada ciutat quina era. Aquesta és València, que està en direcció en línia recta a 1.300 quilòmetres, que és el punt més contaminant. Però veient Castelló, arribem a veure Barcelona, Saragossa, Teruel, però és que en direcció cap a l'oest ja s'arriba a veure Madrid. És a dir, no ens lliurem de la contaminació lumínica de grans ciutats. Perquè algú pot pensar que la contaminació lumínica és un efecte local. I un poble, Meliana, pot fer molt per reduir la contaminació lumínica a nivell local. I pot ser millor el poble del cel i no pertorbar el medi ambient al seu voltant. Però així, en la comarca de l'Horto, el gran contaminant és València. Si no arreglem València, Meliana pot fer moltes coses, però no ho arreglarà al 100%. I per això n'hi ha que insistir en que València és el gran contaminant. I això ho tenim mesurat, que fins a 50 quilòmetres, en el CECAT, veieu, pràcticament a 100 quilòmetres de València encara es veu València. La sort d'això sí, és un joc molt fosc. La sort d'això és que la llum arriba a uns 10 o 20 graus, ja està tot fosc, però es veu València. Bé, la cosa és, per què passa això? Si la llum la tiren cap amunt del cel, és que realment hem de distingir tres parts en una làmpara. Les parts de bola, que són les més contaminants, i el que va inventar això i el Premi Nobel a la inaptitud, perquè la meitat de la llum se'n va cap amunt, paguem ja només perquè sí, el 50% el tirem. I el que va inventar això deuria ser ric, perquè la meitat se'n va en direcció cap al cel. Però és que també així hi ha una gran part que no serveix tampoc per a res, perquè el flux subtil és este, que il·lumina baix, però el que va en aquesta direcció horitzontal, enlluerna als vianants, als cotxes, i a més, a gran distància, es veu, com ho comprovat en València i Madrid, que arriba a gran distància. Aquesta és la que produïm falta visibilitat, quan anem en un cotxe o anem caminant, es molesten els llums. Làmpares no haurien d'il·luminar més de uns quants metres, perquè això n'hi ha diverses, però entre ells haurien de tindre totes les làmpares haurien d'estar apantallades. És un efecte, per tant, la contaminació lumínica no només local, sinó també global, que és el que vull dir. És un llum efecte a grans distàncies. Bé, això és el que respecte a com hem d'utilitzar les làmpades dels carrers, però també és important saber de quina manera il·luminen, quins colors emeten. Perquè fins ara, fins fa poc, l'important era que no emetre flux per damunt de l'horitzontal. Hem vist si emetem flux per damunt de l'horitzontal, si ets expert, però també hem de parlar ara, per al municipi, quins colors són més perjudicials per al medi ambient. Per això n'hi ha que introduir un concepte físic que se sol utilitzar en les làmpades i que s'utilitza de manera molt ràpida i superficial, que és la temperatura de color. La temperatura de color és un concepte físic ideal, d'un cos ideal, que és un cos negre, que absorbeix la radiació, la mateixa radiació que absorbeix quan la regnem. És en equilibri tèrmic amb l'ambient, és a dir, jo agafo un tros de carbó, per exemple, es va escalfant, i si el deixo va continuar calfant, i ell també radiarà calor. Estarà en equilibri tèrmic amb la font que li dona calor, serà calent. Té un efecte, això la corba en cada color quant emet. A temperatures baixes, uns 3.000 graus, la corba és baixa. Però si anem augmentant cada volta la temperatura, cada vegada la corba serà més gran i augmentarà més cap. A uns 6.000 graus, allò serà ja de color blanc i tindrà els colors de color Sant Martí, per això és blanc. Un objecte real no radia d'aquesta manera, però d'una manera semblant o molt parecida. Tots heu vist realment en directe o a través d'un documental com un tros de ferro primer es va fent de color roig, després va fent-se groc i després ja fa blanc i blavós, quan està en una foneria. Per això el mateix, primer la llum estarà de color rogenca i a poc anirà fent-se blava. El pic este ens donarà el color principal. Bé, això per què ho utilitzem? Perquè la temperatura de color està associada a com radia un objecte. Com radia un objecte calent.
I això s'utilitza per a les làmpades. Les làmpades normalment se venen amb la seva temperatura de color. Si diuen que la seva temperatura de color és baixa, es diu que és un color càlid, vol dir que tindrà una temperatura de color de baixar d'uns 3.000 graus. I això està més o menys donant una tendència a ser més o menys grau. Si la temperatura de color és molt alta, d'uns 6.000 graus, doncs bàsicament serà de color blanc o blavós. Bé, allò és un cos ideal, que això són els espectres de com radien cada color làmpades reals. Per exemple, un fluorescent no té aquesta forma, perquè emet línies, però bueno, podem pensar que això tindrà més o menys la zona del roig dels pics, la zona del groc uns altres, i després una zona en el blau uns intensos. Tot el que estigui en la zona del blau tindrà efectes sobre el medi ambient i sobre la salut humana, com anirem parlant tot això. És a dir, tota la zona que està en el groc és la zona perillosa. Esta és una làmpara normal incandescent, des de tota la vida de la villa, que fixeu-vos que la corba del blanc comença per ací, continuarà per ací, i la part més brillant justament és la part infrarroja, la part invisible, que no la veiem, per això les enllevés, perquè emetia sobretot en una part de radiació que no veiem, que és la part infrarroja. I per això són molt poc eficients. Però bueno, fixeu-vos que de blau no tenia pràcticament res. Eren poc eficients, però poc contaminants. Des de vapor de mercuri, fixeu-vos que no té forma de joc, perquè té forma de línia, l'altre procés físic per fer llum. La part contaminant té dos pics així molt importants en el blau. I això, si heu vist làmpades de mercuri i insectes que van directament a les làmpades de mercuri. Bueno, i les que tenim al carrer, bueno, fins ara, que eren làmpades grogues, de vapor del sodi, com veieu, té una corba que té molt poc de blau i sobretot piquen en el seu pic al voltant del groc, per això són grogues. I després hi ha unes làmpades que són de sodi, aquestes són les sodis d'alta pressió, des de tots els carrers de tota la vida, les grogues, i després hi ha unes que només estan en parcs naturals i en Canàries, que només tenen un pic en el groc. Aquestes són grogues totals. Bé, per què tot això? Perquè ara anem a posar en comparació les làmpades de sodi de tota la vida, les carres han tingut sempre grogues, i les que ara tenim, i així m'havien d'entendre, de blanques de vent. Les de sodi, les làmpades de sodi, com vist abans, el seu pic principal està en el groc, per això són grogues. Tenen sodi, l'element sodi, i aleshores les transicions atòmiques fa que brillen el groc. Fixeu-vos que té molt poc de blau. Especialment en un espectre veurem que el blau té molt poquet, no és un pic així. La manera és que són de LEDs normals, actuals, que són blanques perquè són blanques. Per alguna cosa que sigui blanca, té que tenir tots els colors. Té que tenir rosa, té que tenir groc, té que tenir verd i té que tenir el blau. La forma de la corba de llum, d'emissió de llum, té roig, té molt de groc, menys de verd i sobretot un pic en el blau intens. És a dir, són blanques perquè tenen aquest pic sobretot en el blau. Per tant, les llums de LED blanques són preciosiades en el medi ambient perquè tenen aquest pic en el blau, que és el que anirem desenvolupant. Després, així tinc una gràfica de distints tipus de LEDs. Els LEDs poden ser monocromàtics, és a dir, per un color concret, o sigui, LED de color verd, això existeix, un de color blau, existeix. No és precís quedar-se en un LED combinació de molts colors, és quedar-se en un LED d'un color determinat. Anem a veure ara els efectes dels LEDs i com afecten al medi ambient. ¿Cómo afectan a los seres vivos? Bueno, pues aquí hay una fotografía donde hay un montón de ojos, entonces cada ser vivo se ha adaptado a algunas condiciones en la oscuridad o en el día. Incluso algunos animales simulan ojos para protegerse, como esta lana azul. Muy bien, pues el espectro que nosotros vemos es del ultravioleta, desde el azul, añil, hasta el rojo, pero cada ser vivo tiene un intervalo de espectro que puede ver. Las serpientes no ven en el verde y en el azul, pero ven en el infrarrojo, ven en el calor. Los insectos no ven el rojo, no ven el naranja, apenas ven el naranja.
Por tanto, para no atraer los insectos de la noche, pues deberían ser luces de color naranja. Sin embargo, si tenemos luces de color intenso con violeta o incluso ultravioleta, que nosotros no lo vemos, los insectos sí que lo van a ver. Por tanto, se van a acercar mucho a las lámparas de mercurio que habían antes, hace 30 años en las calles. Y luego otros seres vivos pues, se han adaptado a su entorno natural para cazar o para defenderse de los depredadores. ¿Y a qué niveles afecta la contaminación lumínica? Bueno, pues en todos los niveles se ha observado, ya empiezan a haber estudios de biólogos, que las plantas se ven afectadas, los insectos, los mamíferos e incluso las aves que están en la parte alta de la cadena trófica. De todos ellos, los insectos son los más afectados. ¿Por qué? Son los más afectados porque hay muchísimas más especies y además se han adaptado y ven en el ultravioleta y en el azul. Y por eso les afecta más la luz, porque se han adaptado noche-día, en la noche no hay color azul, de manera que si hay luces que emiten en el color azul o son luces blancas que emiten en el color azul, pues los insectos se ven atraídos. De hecho, estos son modelos de traba. Aquí está Chimo trabajando pues estas mariposas, no se ven aquí, esto era en los Andes, bueno, distintas trampas de luz para atraer los insectos y ver, bueno, pues estudiar luego esos insectos, cuántas especies hay y cuántas ejemplares hay. De hecho, Chimo está trabajando o ha trabajado en el Parque Natural de la Albufera y la Calderona desde hace muchísimos años y nos comentaba que hace años la luna llena sí que influía en recoger más o menos insectos. Si había luna llena, recogían menos insectos. Si había luna nueva, recogían más insectos. Y en este momento, en la Albufera no hay diferencia de recogida de insectos con luna llena o sin luna. ¿Por qué? Porque está Valencia con toda esa burbuja de iluminación que a los insectos pues, los distrae, por decirlo de alguna manera. No van a las trampas de luz. La ciudad de Valencia ya es una trampa de luz. Y uno de los efectos es este efecto cautivo que atrae a los insectos. ¿Y por qué los atrae a la luz? Pues se sabe ya que algunos insectos tienen receptores aquí en la parte de arriba del tórax y cuando van volando, eso ven la posición de las estrellas e incluso de la luna. Cuando encuentran un punto de luz muy intenso, pues piensan que es la luna y por eso van dando vueltas alrededor de la luz. Si la luna está arriba, iría volando, siempre la luna está arriba, pero aquí es un punto y por eso van dando vueltas y es un problema porque se agotan o chocan y se mueren por cansancio, por el golpe, o hay otros depredadores que van y se comen a ese insecto y el insecto no va donde tiene que ir. Las migraciones de los insectos, en el lugar donde tienen que llegar están sus depredadores. Si no llegan los insectos ahí, los depredadores pues tienen que irse a otro sitio, incluso pueden extinguirse. Esto es una foto del Perú, en un pueblecito en mitad de los Andes. El alcalde estaba muy contento porque habían puesto lámparas de mercurio en aquel momento, el tono verdoso de la lámpara de mercurio, y bueno, pues todos los insectos del entorno de ese pueblo pues fueron a parar al pueblo. Habían 2,5 kilos debajo de cada farola al día siguiente. O sea, la cantidad de biomasa perdida de esos insectos que, bueno, en cadena trófica, la base de alimentos son los insectos, los otros que se comen a los insectos, los que se comen a los que se comen a los insectos. Si se pierde esa base importante de la cadena trófica, pues pueden perderse los estratos superiores. Y de hecho, salió la prensa hace unas semanas que ha habido una pérdida de las aves en Europa de un 20% o de un 30%. Bueno, aparte de los pesticidas también que afectan a los insectos, pues si tienen menos alimento estas aves, pues también se ve afectado. Pues la luz también tiene algo que ver, no es que sea el único factor, hay muchos otros factores. Si esto es una oruga que va comiendo, pues el 50% de lo que come pues lo excreta, el 35% de lo que come lo utiliza para vivir y tan solo el 15% de lo que come es nueva biomasa para crecer. Y de este 15%, el 10% se convierte en adulto, o menos del 10%. Entonces, lo poco eficiente que es este ciclo, si ponemos una luz, ¿qué ocurre? Pues que el ciclo se pierde. Y de hecho hay una pérdida también de biomasa y de número de insectos. Alguno puede decir, uy, pues que si hay menos insectos, menos molestia. A ver, los insectos son la base del alimento
de muchas especies animales. Y esto puede ser un problema importante para las especies que están en la cadena superior de la cadena trófica. Por aquí no sé si se ven ahora luciérnagas o no. En mi casa en Ribarroja hace 7 u 8 años aún se veía alguna luciérnaga por el campo y los jardines, y ahora no se ve ninguna. La luz, bueno, pues ese es uno de los factores. Pesticidas, ese es el otro de los factores. Entre esos dos factores ya no se ven luciérnagas y es un problema, es un insecto que se come los caracoles. Entonces, si tenemos un campo con muchas luciérnagas, pues los caracoles podrían estar controlados con las luciérnagas. ¿Y cómo afecta a otro tipo de animales? Bueno, pues aquí en esta gráfica se representa un poco la evolución de las especies y las especies que hay nocturnas. El pez son los animales más primitivos, hay pocas especies nocturnas, y sin embargo, conforme nos vamos acercando a los pájaros, monos, mamíferos y murciélagos, parece ser que cuanto más avanzada es la especie, o más evolucionada es, más nocturnas son esas especies. No quiere decir que los murciélagos sean más avanzados que nosotros. La especie humana es la que pues, ha ganado en esa carrera. Pero aquí hay un caso particular. Los anfibios, que están a nivel de evolución, están por aquí, pues son especies nocturnas, pues la mayor parte de ellos. ¿Por qué? Bueno, tienen una piel muy sensible y por tanto se han adaptado a la noche, necesitan más soledad, los rayos del sol les afectan más y se esconden de los depredadores por la noche. Bueno, pues se está planteando, bueno, aparte que son muy vulnerables por la contaminación de las aguas, eso también es otro factor importante para la regresión de esas especies, pero se está planteando también que una de las posibles causas de la regresión de los anfibios sea la contaminación lumínica. Claro, si por la noche encienden las luces, las ranas son más vulnerables a sus depredadores y por tanto se pueden, y hay una regresión también de esos animales con respecto en las grandes ciudades ya no hay casi ranas y te tienes que alejar de las ciudades para observar estos animales. ¿Y qué pasa sobre las aves? ¿El efecto de las aves? Pues también, fijaos el dato que es impresionante. Yo cuando lo vi, yo no me lo creía. 100 millones de aves mueren al año por choques con torres iluminadas en Estados Unidos y Canadá. 100 millones de aves al año. Si eso lo repartimos en Asia, en Europa y en África y Oceanía, pues son muchos millones de aves que mueren únicamente por choques, contactos en las torres iluminadas y en las torres petrolíferas también. La mayor parte de las aves, las migraciones las hacen por la noche y cuando pasan por zonas iluminadas se desorientan y pueden no ir al lugar donde quieren llegar. Y si es un viaje muy largo, pueden caer agotadas y morir ahogadas en los océanos. Esto de aquí que parecen las motas de polvo cuando entra el rayo del sol en casa y tengo mucho polvo, pues estos realmente son 10.000 aves desorientadas en el Trade World Center, en un... pusieron 2 focos para conmemorar el tema de los atentados. Bueno, pues si se observa el vídeo en el YouTube, que está colgado, veréis como algunas de las aves están dando vueltas y de repente cae hasta el fondo, cae agotada. Se ha desorientado, han chocado deslumbradas y bueno, pues la luz también afecta a las aves. Ejemplos de los murciélagos. Bueno, en España hay 33 especies de murciélagos, la mayor parte de ellas están protegidas y son vulnerables. En la Comunidad Valenciana creo que hay 22 especies nada más de las 33 y algunas especies se ven beneficiadas por la contaminación lumínica, son las especies más comunes, como pueden ser estas 3, y otras especies, hay una que se llama Lucifugus, ya su nombre indica que si ve luz se va a otro sitio, y son las especies más vulnerables y que habría que proteger porque están en peligro de incluso de extinción. Bueno, pues estas 3 especies, fijaos que algunas de ellas son muy pequeñas, un dedo es como un moscardo, no es más grande. Bueno, pues estas 3 especies se han adaptado cada una a cazar en una zona iluminada. Esta de aquí arriba se ha adaptado a cazar en los palos de los polideportivos, en los postes de iluminación altos. Esta otra especie se ha adaptado a cazar en las carreteras o en los lugares donde las farolas están en disposición lineal,
y esta otra especie, la más pequeñita, se ha adaptado con una única farola. Su territorio es más limitado. Incluso se mete dentro de la farola para cazar las palometas y bueno, pues estas tres especies son muy normales, son muy usuales, son comunes y por tanto a ellas les ha beneficiado, pero las otras especies más interesantes desde el punto de vista ecológico pues no lo han hecho. ¿Y cómo afecta el ecosistema marino? Pues, continúas tú. Vale. Vamos a ver. Que también afecta el ecosistema marino. Sí, aquí fins ara hem parlat dels ecosistemes terrestres, però de fa poc, perquè hi ha molt poca bibliografia, vaig estar intentant buscar bibliografia i no he trobat un article així que parli com... que és este, que és del 2014, és una cosa molt moderna, la que s'ha començat a plantejar-se biòlegs com afecta la contaminació de les costes als entorns marins. Com veieu, així s'ha fet un estudi de com estan il·luminades les costes de tot el món. Això és un poc exagerat, però les millors bones estadístiques que a Europa el 54% de les costes estan il·luminades. En Àsia, excloent de Rússia, el 34%, és el total, en tot el món, el 22% de les costes estan il·luminades. Així veureu més o menys que no és una broma. Aleshores la llum no arriba a la platja ni als 4 metres, sinó que arriba a uns quilòmetres de distància. Com afecta això? Si hi ha un cas especial... Añadida en Marruecos y que está iluminando toda la noche, por la tarde utiliza la gente para jugar al fútbol en la playa, porque se recoge la marea, pero está toda la noche a las 3 de la mañana, solo que te despiertas en el hotel y miras que estaba todo el paseo y toda la playa iluminada. No tiene ningún sentido, no había nadie jugando a la pelota ni tomando la luna, no había nadie. Llums molt blanques, molt il·luminades, que evidentment això entra uns quants quilòmetres cap a dins. I això, evidentment, com afecta? Bé, doncs, afecta de la següent manera. Primer de tot, que així no està posat, però així anem a exemples. Com afecta, per exemple, un vaixell il·luminat, les aus quan xoquen moltes vegades contra els vaixells il·luminats, perquè van cap allí i xoquen. Les ciutats il·luminen a gran distància i també en colors distints. Això són plataformes petrolíferes, que enmig del mar del nord també està il·luminat. I això ja és molt espectacular, això és la península de Corea, això és Japó. Aquesta llum venida d'ací no són ciutats, això són les barques que posen llums per a pescar els calamars. Posen una llum intensa, els calamars busquen la llum i pugen i es cacen. Fixeu-vos si n'hi ha així, en la zona est de l'estret entre Corea i Japó. Això, com afecta els animals, encara no ho sabem. El que sí que sabem és que, per exemple, la llum blanca, que té molt de component blau, el blau és la llum que més penetra cap a l'interior del mar. Cap a 100 metres sobre ahir ja no arriba la llum del sol cap a dins, ja està fosc, però el que més penetra és la llum blava. Que justament la llum blava afecta a molts animals marins. Hi ha animals marins que són luminescents que justament emeten llum blava justament a la mateixa freqüència que la llum dels rets blancs. És a dir, en una platja, un passeig marítim il·luminat amb les blancs, el que ha de fer és que tots aquests animals luminescents que estan a uns quants quilòmetres de distància no se poden comunicar entre ells ni se poden reproduir. Aleshores, és un camp nou d'investigació que s'està obrint, però que és molt difícil perquè, clar, els detectors en terra es poden controlar, però posar un detector en el mar és més difícil i pots anar a buscar-lo. Així és un resum del que diga, si hi ha aus que xoquen contra els... Hi ha un efecte molt important, que és el que posa així, el primer de tot, que és la migració vertical del zooplàncton. El zooplàncton és la major migració mundial que se fa cada nit. Els zooplànctons són els animals del plàncton, els animals que mengen fitoplàncton que està a la superfície. No es pugen per la nit a menjar-se-lo. Si està fosc, si està brillant del cel, no pugen. Aleshores, clar, no pugen, no mengen i es poden morir. Aleshores, això afecta en zones molt il·luminades a les migracions. Pot afectar a la zona del Sober, afecta, com he dit a la pel·lícula,
quan ponen els ous les tortugues, que se desorienten, i en lloc d'anar cap a la mar, les tortugues acabes de néixer se'n van cap a la terra. També afecten a les zones baix dels molls, un poquet de tot, però és un camp nou d'investigació que algun dia algú tindrà que posar en marxa. Tot conmigo? Sí. Ara passem a un camp que ens interessa particularment a nosaltres, que és la salut humana. Com afecta la contaminació lumínica a la salut humana? Fins ara sabien que afecta la gastronomia, als animals, perquè som molt sensibles al blau. Nosaltres som sensibles al blau. Tenim algun detector de blau? Però fa uns 10 anys per ahir em vaig donar compte que algunes persones cegues que no tenien cons i bastons o els tenien estropeats sabien distingir si era de dia o de nit i van quedar més al·lucinats. Això no pot ser. Si no podem veure, com sabem si és de dia o de nit? I aleshores vam estudiar bé de la retina, vam detectar un nou detector de llum, que es diu les cèl·lules ganglionals, que estan entre els cons i els bastons, i la seva única funció és detectar si és de dia o és de nit. I com ho fan? Vegem la quantitat de llum blava que hi ha en l'ambient. Estem a tot en el blau. El blau és fonamental per a les espècies animals en la Terra. Quan hi ha llum de dia, com ara, per exemple, hi ha molt de blau, perquè la llum del sol, la llum es dispersa, el blau que es dispersa, i per tant el nostre cos sap que és de dia, té que estar actius, aleshores entre la llum del blau i blava i no passa res. Però quan se fa de nit, la llum per la nit, perdó, m'he equivocat. La llum, si per la nit no hi ha llum blava, en condicions normals, aleshores així hi ha una glàndula, la glàndula pineal, el que fa és segregar una hormona que es diu la melatonina. I la melatonina serveix per a regular, per a preparar-nos a l'anar a dormir, és quan tens entre son, i això regula algunes funcions del cos que tots recordem quan tenim son. Estem cansats, ja no tenim força muscular, la nostra temperatura baixa, el nostre ritme cardíac baixa, la tensió arterial baixa, és a dir, es disposa el cos per a que no faci cap funció. Això en condicions normals quan està fosc. Què passa si algú ens posa una làmpada LED blanca, hiperblanca, davant de la finestra i no podem tancar la persiana, o no se'n recordem, si estem mirant la tablet per anar a dormir, o el mòbil, o estem en una habitació amb una llum molt blanca. El que passa és això. És a dir, la llum per la nit inhibeix la secreció de melatonina, perquè estem dient dia al cos que és de dia. El cos no sap, l'únic rellotge que té és la quantitat de llum blanca que n'hi ha. Estem fent, això es diu que aquest problema, la inhibició de la melatonina per la nit, s'anomena cronodisrupció. El cos no sap en quina hora està. És igual el mateix fenomen que el jet lag. El jet lag de la gent que ve als Estats Units en avió i que no sap el cos en quin cos està. Això passa uns dies, a uns dies s'acomoda, però si tenim llum blanca per la nit al nostre abast, el jet lag és social i continu. Bé, així és un resum del que estàvem mirant. El melatonina és la nostra nit química i sap el nostre cos, segons la quantitat de blau que hi ha en l'ambient i quantes hores està la foscor, quant de blau n'hi ha i quan hi ha més blau i quan n'hi ha menys, pots saber si és de dia o de nit, per tant és un rellotge dia o nit. Si la nit és més llarga, o sigui, si el dia és més llarg, que hi ha més temps blau en l'ambient, sap que estem prop de l'estiu, i si seria per la nit, si hi ha una època en què la quantitat de blau en l'ambient és més llarga, més hores, és que segurament estem en hivern. Aleshores també és un calendari. El nostre cervell, a través de la mesura, d'alguna manera, de la quantitat de llum que hi ha blava en l'ambient, sap si és de dia o de nit i sap en quina època de l'any estem. Per tant, és un calendari i un rellotge.
que tot això pot quedar desregulat. Això que estava dient abans, com la ruptura d'aquest ritme natural com a animals diürns que som, que hem de dormir per la nit i viure pel dia, doncs pot canviar. Pel dia la melatonina està alta, per la nit, perdó, la melatonina està alta, i pel dia la melatonina està baixa. I és quan tenim més força muscular, quan tenim la temperatura més alta. Què passa per la nit? Doncs quan puja la melatonina, la temperatura baixa, i per això per la nit tenim fred. Per això ens hem de tapar en la manta per a poder dormir bé. Bé, però com afecta la melatonina, la segregació de melatonina, la il·luminació nocturna? Afecta no només el color, és un dels principals efectes, però també la intensitat i la duració. A veure, veure la llum un segon no va passar res. Ara, veure la llum, per molt roja que siga, durant 3 hores, evidentment, no te vas a dormir. És a dir, el color és important, però la intensitat i la duració. Així s'han fet alguns estudis i se veu quin és l'efecte d'existents colors i existint intensitat. Per exemple, 400 hores de llum monocromàtica, roja de 100 lux, fa que la melatonina baixa el 50%. Això es feia experiments amb becaris. Eso no afectaba a los becaris. Los metían en una habitación y los iluminaban con luces de distinto color. I treien la melatonina en la saliva, veien i feien anàlisi durant tota una nit i anaven veient en distintes llums. No passava res, però ens vam comptar com a becaris. Com veieu, la llum roja pràcticament no afecta per res, perquè tens que pagar 400 hores de llum. Però quan la llum de cada volta més blanca, veieu que una llum fluorescent blanca, en 15 minuts d'exposició la melatonina baixa un 50%. I en 13 minuts de llum blanca de LED, també perds la melatonina ràpidament. Efectes que ens compten, problemes de gent major que té que alçar-se per la nit, moltes voltes, anar al bany, que enxufen la llum del bany, que és blanca, i després quan torna a dormir ja no tenen son, perquè s'ha desvelat justament la llum blanca del bany. Haurien d'anar a fosquet, pues sí, però sé que és difícil. Però almenys una llum blava. ¿Esto contestó? Sí. Bueno, ya empiezan a haber estudios del año 2009, 2014, que empiezan a encontrar una correlación positiva entre la luz en la noche, el LAN que llaman aquí, Light at Night, y el cáncer de próstata y cáncer de pecho. Entonces, incluso la Agencia Internacional de Investigación del Cáncer ha catalogado la luz blanca en la noche como grupo 2A, que probablemente es cancerígena en los humanos. Pero ya empiezan a haber bastantes estudios que correlacionan eso. No quiere decir que vayamos a tener un cáncer si estamos con luz blanca, pero sí que quiere decir que la probabilidad es un riesgo más, es un factor de riesgo más. Igual que el que fuma o el que está trabajando en un lugar donde hay mucha combustión en una cocina, pues también se ha correlacionado con el cáncer. Y claro, no solamente la luz blanca está fuera de las casas, con la iluminación pública que está toda la noche encendida, sino que dentro de nuestra casa también tenemos el enemigo. Lo que hacemos antes de irnos a dormir, consultar el correo o ver, a ver lo que han dicho mis amigos, con el móvil o con la tablet, que tiene una luz muy intensa, blanca muy intensa, que está a escasos centímetros de los ojos, pues el enemigo lo tenemos ahí. Y luego, si estamos un cuarto de hora o 20 minutos trasteando con el iPad o con el móvil, y luego es que no me he podido dormir, he descansado mal, claro. La melatonina ha disminuido y luego pues no descansas como deberías descansar. Y con la luz estoy más seguro. Bueno, pues aquí habría que ver un poco que la luz útil es donde está precisamente esta persona, y aquí realmente no se ve la luz útil. Esta luz deslumbra y esta otra luz pues realmente le está entrando por la ventana a esa persona. Y aquí, si nos fijamos, es más seguro, pues no estamos viendo a la persona que hay en la puerta, nos está deslumbrando esa luz. Si yo tapo
el foco de luz que me está dando, me está deslumbrando en los ojos, pues ya vemos la persona. Y bueno, la luz realmente útil es la que ilumina al suelo, no la que ilumina a las paredes o la que ilumina al cielo. Y aquí, eso continúa tú, y aquí vamos a hacer un juego. Se ve la persona aquí, ¿dónde está Willy? Aquí, en la otra persona. Moltes vegades ens venen que quan més llum, més seguretat. Però això, des del punt de vista científic, s'ha de validar. No és prou que un pense i tots van darrere. I aleshores, més seguretat vial o més seguretat personal davant de delictes. Més seguretat vial no n'hem parlat, però si voleu després, si pregunteu, podem parlar d'això també un poquet. De seguretat sobre les persones. Bé, jo en Espanya crec que no s'han fet estadístiques, és interessant veure com se fan, però als Estats Units ho fan tot i allà fan estadístiques de tot. Això és un estudi, per exemple, fet per l'FBI des del 2004 fins al 2013, en el que es calcula el tipus d'entrades en cases, assalts en cases en tots els Estats Units. Va haver 1.400.000, bueno, 1,5 milió d'assalts a cases als Estats Units cada any, però bueno, són molts. I aleshores, quin tant per cent entren millor de dia o de nit? I però entraran de nit perquè, doncs mira, resulta que sembla que només el 28% dels assalts per la nit són per la nit, més o menys s'està costant, i per de dia són quasi més de la meitat, quan hi ha uns que no se sap. És a dir, entrar a les cases, almenys en els Estats Units, entren més de dia que de nit, cosa que a mi és més fàcil perquè la gent està fora treballant que està gent dins. És a dir, tindre il·luminació per a que no tenen en casa és un poc inútil. I així, aquesta foto que ha portat Àngel, així tenim una persona que va creuar el carrer i el carrer està molt il·luminat. Però clar, si està molt il·luminat i hi ha zones de gran contrast, zones que hi ha molta llum així i molta foscor allà, això no dona cap sensació de seguretat. Perquè on està Willy? Doncs Willy està posat així i està allà a gaire. És a dir, més llum o s'il·luminen tots els racons o és impossible. A lo millor, si baixar el nivell de la llum, només per la llum de la lluna funcionaria. I se podria veure. Continuant amb els estudis de l'FBI i de llocs en tot el món, així tenim un estudi molt curiós, que és el que sempre posa, que és el de Chicago, el de la pel·lícula, i també molt interessant de saber. Bé, en Chicago van fer un estudi molt interessant, que va ser una zona, la van il·luminar, de sobte, van il·luminar doble o més del que estava abans. Van dir, bueno, ara n'hi haurà menys delictes. Aleshores, van fer una estadística, van agafar una altra zona, també de Chicago, que no havia canviat l'il·luminació, era de sempre, i van veure al cap de un any o dos, durant un any o dos, veure si el delicte havia augmentat en una zona o a l'altra. Bé, doncs resulta que en la zona blava és l'augment de delictes de cada tipus, així hi ha delictes violents, delictes contra la propietat, delictes no íntegrs, són delictes de prostitució, de tràfic de drogues i coses d'estes, i el total. El blau és tot seria l'augment de delictes en cada zona i de cada tipus de delicte. El blau és la zona il·luminada i el roig és la zona normal, que estava il·luminada en tota la vida. Com veieu, en la zona més il·luminada han augmentat els delictes. Per què? Perquè és més fàcil no tenir que anar de dia per fer el mateix de nit. Les zones, sobretot delictes contra la propietat, augmentaren en les zones més il·luminades. Posar més llum no implica tindre més seguretat. El que sí que s'ha arribat a la conclusió, que és el que vull dir així, és que més seguretat és sempre estar en una zona més poblada. És a dir, tindre més o menys llum és irrellevant, però una zona en què passa molta gent, en què la gent es conega i tot això, en un poble és més fàcil controlar la gent que tindre més llum o no. Aleshores, un carrer pot estar més fosc o més brillant i això és independent de que hi hagi més delictes o no. Depèn si la gent passa pel carrer o no.
I acabant d'una cosa relacionada, però que em va fer molta gràcia. Jo fa un mes vaig estar a Londres, les fotos són meues, m'havien contat que les ciutats europees no estan tan il·luminades com les ciutats valencianes, en aquest cas, i Londres està molt fosc. Veieu això? Així no s'ha tractat tal qual la càmera, i es veu perfectament un carrer de Londres, qualsevol, això és Russell Square, està a prop del centre, i veieu que el carrer estan foscos, no està fent la costa, està així. I a més tenen una cosa que em va sorprendre, que fixeu-vos que els primers pisos estan foscos, és a dir, les llums van cap avall i respecten la intimitat dels veïns. La gent que viu allí no té que protestar perquè li entra llum des de sa casa. Hi ha sentències dels tribunals espanyols en què reconeixen que és una violació de l'intimitat tindre llum del carrer dins de la casa. És a dir, qualsevol ciutadà pot denunciar el seu ajuntament dient-li que, o protestar a l'Ajuntament dient-li que m'entra molta llum a casa i vull que aquesta llum me la baixeu o que no sigui. Tenen tot el dret i les sentències del Tribunal Constitucional que ha equiparat la intrusió lumínica a la intrusió per soroll. Saber que el soroll se pot ja denunciar, la llum també es pot denunciar. Hi ha sentències. Coses curioses com aquestes d'ací, com l'entrada rotonda de Gandia, que van decidir llevar l'escultura que hi havia allí, de Toni Miró, i posar el carrer de Gandia per saber que acaba a Gandia. No només això, sinó que l'han il·luminat de color blau. I heu vist que el blau és el més perjudicial per al medi ambient i per a la salut humana. Jo estic segur que tots els barris que hi ha per ací, a l'entrada de Gandia, han estat un any o dos sense poder dormir a gust, sense poder dormir bé i millor preguntant-se per què no podem dormir. Ara ja han aconseguit, nosaltres ja hem parlat ja en el nostre ajuntament, i han aconseguit que aquesta llum blava ja no sigui blava, i ara és de color verd. És color verda i aleshores jo suposo que ara dormirà millor. És a dir, els colors no són gratuïts, els colors afecten també al benestar de les persones. Bueno, vamos un poquito a hablar de tiempo, Sí. a ver si en 15 minutos acabamos la charla. Una cosa que hemos denominado nosotros son las bombas químicas de la eliminación, que está relacionado con la contaminación lumínica. La contaminación lumínica, estos son los instrumentos que producen la luz. Sí que nos vendieron la moto, por decirlo de alguna manera, que la luz incandescente era poco eficiente y nos dijeron pues hay que comprar la de bajo consumo, que es un tubo fluorescente enrollado. Bien, podrá ser más eficiente en cuanto al consumo de electricidad, pero vamos a ver su composición. Tenemos un gas noble, el pistón, el cristal, algo del hilo que se pone incandescente, que es wolframio, que es muy pocos microgramos, algo de hierro, algo de cobre y algo de estaño. Poca cosa desde el punto de vista de contaminación. ¿Qué ocurre con una lámpara de bajo consumo? Primer problema, utiliza mercurio para la producción de la luz. Tiene una capa de fósforo para que esa luz ultravioleta del mercurio pues, se transforme en invisible. El fósforo no tiene mucho problema, pero el mercurio sí. Otro problema importante, el plástico. El plástico es un problema de residuo que es poco biodegradable. Tenemos tenemos ya una isla en el Pacífico que es tan grande como España de plásticos. No puedes caminar por encima de la isla, pero hay una densidad muy importante de plásticos en el océano. Tenemos hierro, tenemos cobre y aquí dentro tenemos todo esto que es el material electrónico necesario para que funcione esta bombilla. Por tanto, cuanto más tecnológico sea una lámpara, más problemas vamos a tener a la hora de desechar esta lámpara cuando deje de funcionar. Porque aquí hay muchos metales pesados. Tenemos plomo, tenemos cobre, tenemos plomo también, tenemos cadmio y eso es un problema importante. ¿Qué ocurre con la iluminación LED? Bueno, los LED su composición tiene arsénico, tiene antimonio en cantidades muy pequeñas, ¿de acuerdo? No tiene mercurio lo que es el LED, eso es una ventaja. Sin embargo, toda la electrónica necesaria para que funcione el LED, para transformar la luz alterna de la red eléctrica en luz continua, que es la que funciona el LED, pues va a utilizar muchísimo material electrónico. Tienes cobre, tienes níquel, tienes plomo, tienes cadmio. Hay oro, por tanto los residuos electrónicos son una fuente también de ese material precioso y son compuestos que se calientan y tiene compuestos retardantes de llama. Los
bromo, los compuestos bromados, que son un contaminante orgánico también muy peligroso y que empieza ya a haber estudios que relacionan problemas ambientales con ese tipo de componentes. No voy a casarlo más con la química, pero sí indicar estas son tenemos una lámpara de esta de la Diputación, no son como las que tienen las que están aquí, porque esta tiene menos LEDs, pero sí indicar que una lámpara normal de una farola de sodio de alta presión pesaba unos 200 gramos, lo que es la bombilla. Esta bombilla pesa 1 kilo 200 gramos. De manera que al cambiarla directa, los casquillos pueden, pues muchos de ellos ya lo hemos visto aquí también, que están un poco como caídos. Bueno, el peso es que es 1 kilo más de lo que estaba diseñada la lámpara, algo que puede soportar la lámpara. ¿Y por qué ese peso? Bueno, pues este sistema se calienta y necesita unos difusores. Esto es un difusor de zinc, hay 1 kilo de zinc. Esto de aquí es el 90% de zinc. Bueno, pues 1 kilo de zinc, a la hora de reciclar esto es bastante sencillo, pero es 1 kilo de zinc cada lámpara. Pues fijaos la cantidad de kilos de zinc que hay colgados de las farolas. Por tanto, nos vendieron, ahí sí que nos vendieron la moto, que es una iluminación más ecológica, consume menos. Bueno, en el punto final que está aquí, puede consumir menos, pero su producción, intervienen en la producción, en la manufacturación, un montón de elementos de tierras raras que utilizan. Tiene mucha química esas lámparas. La vida útil, 50.000 horas, eso es en condiciones de laboratorio. 50.000 horas no van a durar las lámparas que tenemos aquí. Y fijaos en los semáforos de LEDs, muchos de ellos ya fallan. El LED podrá durar, pero la electrónica asociada al LED para que funcione el LED, la electrónica es lo que no dura 50.000 horas. Y los semáforos verdes, veréis que hay muchos que están intermitentes y hay que cambiar otra vez el semáforo. Y el problema importante, el residuo. El residuo es un residuo considerado como tóxico, tiene metales pesados, no puede ir directamente a la basura, habrá que gestionarlo adecuadamente. Por tanto, habría que un poco pensar si realmente es una iluminación tan ecológica como dicen. A lo mejor, si esto es lo que nos están haciendo ver, ¿no? Es así de ecológico. A lo mejor la diferencia con lo que teníamos con el sodio no es tan grande como nos han querido hacer ver. Y es un problema. Aquí, bueno, pues un ejemplo del cambio, como también tenéis aquí en Mariana. El problema es que aquí, esto de fondo es el Parque Natural de Turia, con animales, es una zona protegida y han cambiado la luz amarilla por una luz blanca intensa con un componente azul importante. En Andalucía esto no estaría permitido con la legislación que tiene, puesto que no permiten en zonas naturales luces blancas y en las zonas limítrofes tampoco permiten luces blancas. Aquí, el año 2010, pues aquí estaba Esquinal de la Valdiña, y en el año 2013 cambiaron la luz y es una luz, bueno, de gustos no hay nada escrito, ¿no? Pero a mí es una luz muy mortecina, un blanco tan luminoso por la noche, cuando esto es una luz amarilla es más cálida, más confortable para caminar. Bueno, aquí la iglesia se apagó porque el coste de los focos era muy elevado y por la crisis pues decidieron apagar. De nuevo el espectro de emisión de los LEDs, y que es un LED o una luz sea más blanca o menos blanca, depende de la proporción de la zona azul, que está a 450 nanometros, está en esta zona, con respecto al resto de los colores. Un LED de 5000 Kelvin, esto seguro no los he visto por la noche, pero los que hay en mi casa son de 5500 Kelvin, es un blanco que molesta cuando lo miras. Pues el azul, fijaos en la línea azul, aquí la línea azul está más alta que aquí, porque es una luz muy fría. Una luz más cálida, el verde, pues el verde aquí es parecido, y una luz más tenue, mucho más cálida, más confortable, pues el rojo de aquí está más bajo que el que está aquí. Por tanto, cuanto menos azul haya, mejor para el medio ambiente y mejor para la salud humana. Aquí tenemos un ejemplo de la sede de Milán. Estos son fotografías de la Estación Internacional y cambiaron todo por LED blancos. Bueno, pues resulta que ahora en cuanto a contaminación lumínica es mayor que antes. Claro, también hay que ver el reflejo de la luz intensa sobre el pavimento que envía la luz hacia arriba. De manera que no han solucionado el tema de la contaminación lumínica. A lo
lo mejor el tema del consumo, pues desde ese punto de vista ya a corto plazo sí consumirá menos potencia, pero desde el punto de vista de contaminación lumínica no ha habido una mejoría. Y bueno, esto fue un artículo que escribimos Enrique y yo en contestación a una declaración de la Rus, y hay que decirlo así, decían en Valencia no hay contaminación lumínica. A ver, no se puede negar lo evidente, y bueno, pues nos obligó esas declaraciones a hacer un artículo de prensa diciendo que en Valencia había contaminación lumínica y que es de las ciudades con más contaminación lumínica a nivel mundial, según los datos de la Estación Internacional y de las revistas científicas. Y luego otro artículo que apareció, que Rus manipuló fotografías y bueno, realmente la ciudad que comentaba era Mediana. Nombraban a Mediana diciendo que se habían cambiado las farolas por LEDs blancos y que había disminuido la contaminación lumínica como se indica aquí. Bueno, pues nos pusimos en contacto con nuestros compañeros de la Universidad Complutense de Madrid, que estudian el tema y que estudian las fotografías de los astronautas, y claro, aquí se ve menos luz porque estaba, si te fijas en esa fotografía en color, pues resulta que está nublada. ¿Está la siguiente? Ah, sí. Aquí Mediana no se ve porque hay una nube, que tampoco se hubiera visto con la luz de sodio. Entonces quiso vendernos la moto de nuevo de que se disminuía la contaminación lumínica con los LEDs blancos. Y aquí los compañeros de la Complutense de Madrid dijeron no. Esto está en una nube y los datos indican que no se ha reducido la contaminación lumínica con la sustitución de las farolas de luz blanco. Y hay alternativas a la luz blanca. Esto es una farola de LEDs de color ámbar. Completan, fijaos que el espectro simula muy bien a la de sodio. Tiene un poco azul, luego es perfecto. En Ontenien hay una parte en un barrio que han colocado farolas de estas. Y esto es el futuro, por decirlo de alguna manera. La luz blanca desaparecerá en el futuro, igual que la gasolina con plomo es la más eficiente y ha desaparecido del mercado por otros efectos. Pues la luz blanca, conforme vayan avanzando los estudios, la gente vaya protestando y las administraciones se den cuenta del problema, pues acabaremos con luces de color amarillo otra vez. Tecnología LED, sí, pero de color ámbar, no luces blancas. No estamos en contra del LED, estamos en contra del LED blanco. Estamos en contra de la luz blanca. Esto es el Parque Natural de Turia, y ya vamos a ir acabando. Esta es la foto que nos animó a empezar a estudiar el parque, el tema de la contaminación lumínica, porque empezamos a identificar distintos puntos. Esto de ahí es una rotonda en Ciudad-Roja, esto de aquí es el ayuntamiento de Vilamarchán, estos son las carreteras, pues el aeropuerto, el puerto. Esta fue la foto de las astronautas que nos animó. Es otra foto también de la Estación Internacional, donde se ve parado la música, la plaza de toros, la Renfe, el aeropuerto, esta zona comercial, pero aquí, bueno, es que ahí no hay nada, este punto blanco de ahí. Si es que ahí no hay ningún monumento, no hay nada oficial. Y mirando, pues resulta que era este edificio que tiene unos focos que iluminan a un cartel inexistente, pero fijaos la posición de los focos. Es que no están iluminando la pared, están iluminando directamente la Estación Internacional. Entonces, también con esto es un poco reivindicar que los ayuntamientos tendrían que velar porque esto no se dispararan las luces hacia el cielo, que según el decreto del año 2008 ya está prohibido tirar luz directamente al cielo. Los focos que están en el suelo, estos que hacen bonito, eso ya no está permitido. En Barroja pusieron uno en la zona del centro del pueblo y bueno, hicimos un escrito para que lo corrigieran y están apagados los focos del suelo, porque están tirando directamente hacia el cielo y además deslumbran cuando vas caminando por él. Ya para acabar, pues los graves efectos que tiene la luz, dices que no se ven, hay demasiada luz, nos está deslumbrando tanta luz y no vemos los problemas. Bueno, pues si apagamos un poco la luz, veremos los problemas de los efectos. Graves efectos, un derroche económico, intrusión lumínica, hay una inseguridad vial, sobreexplotación de los recursos naturales,
cuanto más luz, cuanto más se ilumine, más estamos gastando, y realmente no estamos en una posición como para malgastar los recursos naturales. Degradación del cielo nocturno, daño en los ecosistemas nocturnos. Dice, bueno, las estrellas, en el momento se acabe la energía y apaguen las luces, las estrellas seguirán estando ahí. Eso no hay vuelta de hoja, volveremos a ver las estrellas. Pero el problema es esto, el daño en los ecosistemas nocturnos. Los animales se extinguirán o irán a otros sitios, y cuando se apague la luz no volverán aquí. Estarán en otros sitios o habrán desaparecido. Mayores contaminantes, y ahora sí ya para acabar, 5 figuras más, las áreas deportivas, con esos focos que tiran luz, por supuesto, a donde se necesita, pero fuera de donde se necesita. Esto es la sombra, esto es mi sombra proyectada en un pino que tengo atrás, fijaos, a 600 metros, yo estoy aquí a 600 metros y a 60 metros de altura. Eso quiere decir que el foco no está, se está iluminando al suelo, pero está iluminando en horizontal y hacia arriba. Luego, estas luces, esta luz va a llegar a muchísima distancia en el horizonte de la Tierra. Las áreas comerciales, esto no fuimos nosotros los que ponen aquí, esto fueron los vecinos. Pasta de focos nos habéis robado la noche. Era una zona oscura, el calor de la pista de Ademuz. Bueno, pues estos focos a las 3 de la mañana, una área comercial que está cerrada, ¿qué sentido tiene que esos focos estén encendidos toda la noche? Los centros docentes, los institutos que tienen estos palos que tiran luz horizontal, y bueno, pues Casa de Herrero, Cuchillo de Palo, este es el edificio donde estamos nosotros, y fijaos que ahí las luces están, algunas de ellas, hacia arriba. Pues eso habría que cambiarlo. No nos hacen caso, pero nosotros ya hemos hecho algún comentario. Iluminación de los monumentos. Bueno, se pueden iluminar de una manera racional. Esto es el Ayuntamiento de Villamarchal. Esto es una rotonda que hay en Ribarroja. Bueno, pues esta iluminación artística, pues habría que apagarla, que no esté toda la noche encendida. Este castillo que está en mitad de la montaña, iluminando con luz blanca en mitad de la montaña, pues habría que regular el horario, e incluso habría que regular el tipo de luz que hay allí. El puerto y el aeropuerto, muy bien, por sistema de seguridad, pero fijaos el puerto, esto es desde la Albufera, desde el Carcal de la Pipa, se ve la ciudad de Valencia y se ve el puerto, que casi contamina tanto como la ciudad de Valencia. Aquí el problema se agrava porque si está nublado y con el reflejo de la luz de las nubes y en el agua, pues es que puedes caminar sin ninguna linterna, se ve perfectamente. De hecho, la luna llena, como comentaba antes que nuestros compañeros de viaje, los bichos, los insectos no lo distinguen ya. Y este es el aeropuerto de Manises. Bueno, pues el aeropuerto de Manises por la noche no tiene tráfico aéreo, porque estos focos están encendidos toda la noche. Podrían apagarlos, o podrían apagar algunos. De hecho, estos focos hubo un momento que duplicaron la intensidad. Hicimos un escrito, incluso que llegó al Ministerio, al resto de los diputados, y nos dijeron que no, que todo estaba muy bien y que nadie se había quejado hasta el momento. Bueno, pues esto está al lado de la Albufera, que está cerca, al lado del Parque Natural de Turia, y estos focos enfocan directamente hacia Aras de los Olmos. Desde Aras de los Olmos se observó una disminución de la calidad del cielo nocturno en dirección hacia Valencia, consecuencia por esta media docena de focos, que están a 90 kilómetros. Infraestructuras, bueno, pues depuradoras de aguas potables, de aguas residuales, los molinos de viento, que son una fuente ecológica de luz, fuente de energía, pero bueno, estas balizas de luz blanca intermitente, eso es un desastre. En mitad de una montaña que pongan luces blancas intermitentes, para el medio natural no es nada bueno. Estamos, de hecho, la asociación Selfos está luchando en los tribunales para que se cambien por luces rojas fijas, que por lo menos no serían tan dañinas como las blancas intermitentes. Soluciones fáciles. Fijaos esta iglesia en Eslovenia, que proyecta una luz enorme hacia arriba. Bueno, pues por poner una silueta adecuada, el monumento sigue iluminado, pero no se tira luz hacia el cielo. Con una cosa tan sencilla, pues sería suficiente. O Morella, el apagar las luces en una hora determinada. Esta foto de aquí es mía,
porque fui yo a las 12 para hacer una foto a esto que se veía, preparo el trípode, preparo la cámara y cuando voy a apretar el botón, ¡pum!, me apagan todas las luces. Entonces, esto es una manera racional de iluminar los monumentos, pues en un horario, a las 12, o a la 1 o a las 11, en función de la época del año, pues apagar. Y eso, pues el municipio económicamente también lo va a valorar. Soluciones faroles. Hay tecnológicamente las farolas, hay farolas planas, la luz tendría que ser plana hacia el suelo, dirigida hacia el suelo, y el color de la luz tendría que ser amarillo. Y aquí pues tenemos ahí un díptico informativo que ahora repartiremos, por donde un poco se dice lo que está mal y lo que estaría bien. Y ya para acabar, el mayor contaminante es la falta de sentido común. Si nos empeñamos en llenar todo el suelo con luces blancas, perdemos nuestra historia, perdemos las estrellas. Con estas conferencias lo que intentamos es ser la ovejita oscura que pone un poco de sentido común al tema, y es luz blanca, no gracias, porque es la luz blanca la más perjudicial. Y ahora sí, ya es hora de apagar la luz. Muchas gracias. Ahora hay que encender la luz para las preguntas. Y bueno, como os he comentado antes, somos unos rolleros, nos hemos pasado un poquito, pero bueno, ahí, si queréis hay tiempo para una... Si tenéis fullets, si voleu després repartir. ¿Preguntas? Seguro que hay las preguntas. Un comentario para reforzar lo que está Don Miguel. Yo soy particular de los efectos que produce la avanzada de melatonina. Uno de los efectos de la melatonina, por cómo una avanzada de melatonina puede producir un aumento de rendimiento y de forma que no se considera que tiene efectos de producir insomnio y depresión. Es decir, de efectos importantes. Que uno mismo presente puede ser más común, pero los efectos de la falta de síntesis de la melatonina en el organismo humano son muy importantes. Sí, de hecho la melatonina es una hormona que es antioxidante, tiene función antioxidante, tiene función anticancerígena, porque regula algunas radicales que se producen por el día, y por la noche esa hormona lo va regulando. Prepara también el cuerpo a que descanses mejor, y de hecho en las farmacias y en las herboristerías te venden melatonina para poder dormir bien, siendo que ese producto lo sintetizamos nosotros. No sé que tengamos un problema genético, pero ese producto lo sintetiza el cuerpo por la noche en la oscuridad. De hecho, el sábado pasado estuvimos en Torrent dando una charla también del mismo estilo que esta, prácticamente la misma, y había una persona que dice, no, es que yo me tomo melatonina, vivo en un primer piso, tengo una farola delante de la ventana y precisamente tengo la farmacia que está enfrente con esa luz potente. Digo, no va a tener relación, pero fíjate, a las farmacéuticas les interesa que haya mucha luz para que luego te compres el medicamento que tú necesitas. Era la broma, pero yo decía, mira, pues ya estás pidiendo al ayuntamiento que claro, la farmacia por el día sí que puede tener una luz intensa para que lo vean, pero por la noche la intensidad de los LEDs los podrían disminuir un poco, pero es que algunas de ellas deslumbran. Y que hubiera que pudieran tapar la luz para que esa persona no recibiera la luz directa porque en invierno, bueno, cierran las persianas y ya está, pero en verano Una de les coses bones de LEDs és que es pot regular la potència fàcilment. Aleshores, les farmàcies podien baixar la potència perfectament a la meitat o a la quarta part i els semàfors també, perquè el verd per la nit dels semàfors és molt brillant. Això es podia fer, perquè normalment això no s'ha regulat i aleshores un dels beneficis
dels leds, que és regular la potència fàcilment, no s'utilitza. Això no se podria fer. Jo també vull dir una cosa. Per aquí ja fes... Mira, en la bici ara s'han ficat llums LED con el entorno. El pare de la teva passat per la nit i s'agradava que feia molt... O sigui, molestava molt. Entonces jo no sé si això en detectors de presència se podria arreglar o com se podria fer. Però això on era? Sí, que la llum blanca està molesta molt. Sí, que el que vaig veure jo va ser el que n'hi ha cap a l'Abat. Puc explicar-me jo? Sí, clar. Soc jo responsable. O no. Les llums són faroles solars, per tant s'il·luminen quan de nit només, carreguen durant el dia. L'empresa s'equivoca. Fa 2 dies, portes de dintre 3 mesos, perquè s'equivoca i no posa les càlides. Si us fixeu, 2 faroles més solars s'han posat en direcció a València, en el pont, i són grogues, són càlides. I jo vaig dir que les mateixes has de posar en 10 faroles més solars en direcció a Palau. Sí, que posa les mateixes. I les instal·len i me trobo que són blanques. Les has pagat? Crec que no s'ha pagat del tot, o si no és problema perquè no va canviar. Aquesta empresa li interessa estar a bones en l'Ajuntament. Home, clar. Vale. S'excusaven en que l'encomanda nostra havia anat a França i la de França havia vingut així. M'estranya, perquè creiem això. Però nosaltres, això s'ha de canviar. Aquí fa 2 dies en l'empresa i jo, sí, ja ho sé, però és que va ser perquè le dic que ara, i si no, pues tens un problema a l'hora de presentar un altre projecte en l'Ajuntament. Sí. Però és el típic problema. Jo parlo de molts tècnics i molts consellers d'Ajuntament i me conten el mateix problema. Moltes empreses el que volen vendre són l'estoc que tenen, són de llums blanques. Els últims anys han fet moltíssimes llums blanques que estan venent. Ara, a poc, nosaltres i molta gent del món estem fent el mateix que nosaltres, els IDA, els americans, els Airfos, per ahí, estem pressionant perquè almenys si hem de posar LEDs que siguin càlids i que no tinguin el pic en blau. Totes moltes empreses, que clar, no volen perdre el negoci, ara s'estan posant a les piles i començant a vendre els blancs, per tenir un estoc de vendre els càlids, per tenir un estoc de blancs que aquí no s'espavila i el col·loquen i au. Com està passant, per exemple, en Oporto, que ens va contar un col·lega nostre de Porto, que allí volen posar blancs. Clar, allí estan protestant el que protesta, però no, això és igual. Clar, si mireu un mapa de contaminació lumínica de la península ibèrica, les ciutats més contaminades de la península ibèrica, no penseu que és Madrid o... és València una banda i l'altra banda és Oporto. Són les zones més blanques que hi ha. Això és el problema, moltes voltes de les empreses, dels tocs. Una pregunta, perquè els hospitals per dins tot és blanc? En una habitació d'un malalt, la llum constant sempre és blanca. Això ho posem en compte perquè la sang la volem veure roja. I les llums, quan són més blanques, tenen millor reproducció de color. Aleshores hi ha una taula que hem passat per ahir, però depèn del tipus de llum, tu pots reproduir més colors o no. Normalment per la nit a nosaltres no s'importa massa per els colors. Els colors, totes que són pardos, no? Però en les zones en què necessiten saber si s'està traient la sang o no, o la sang de quin color és, volen que la llum sigui blanca. Però en un corredor que està totalment encès, o l'habitació que està sembrada, que en principi és llumeneta que té. Clar, sí. Sense llumeneta no aprofita per veure res. No, ja ho sé, però també és una tradició. Els nostres companys de Murcia, ahí ellos sí que han hecho estudios en cuidados intensivos y en la zona de los neonatos, que estaba completamente iluminada. Entonces, todos los nanos que estaban allí tenían los bioritmos desfasados, descontrolados. Cuando se iban a casa, pues volvían otra vez, veían ya que los bioritmos estaban controlados, porque en su casa tenían el ciclo noche-día. Pero en el hospital, el neonato estaba todo el día con la luz y bueno, estaban hablando con los médicos de los hospitales para que hubiera un cambio en la intensidad de las luces, para que los nanos pues, tuvieran los ritmos un poquito más controlados.
Y luego la zona de cuidados intensivos, sí que se veía que las camas que estaban al lado de la ventana seguían más el ciclo noche-día y ahí estaban, desde el punto de vista de los biorritmos, más controlados, estaban mejor que los que estaban al lado de la puerta, no estaba extremo de la habitación, que siempre había luz. Entonces, es una línea de investigación que es ahora, llevan 5 o 6 años, 10 años, 12 años desde que se sabe lo de las nuevas células y de hecho este año ha habido 4 tesis sobre contaminación lumínica, tanto a nivel de salud como a nivel de medio ambiente. Això dels nounats ja em van contar alguns metges que hi ha hagut instruccions del Ministeri de Sanitat que fa 3 o 4 anys només en què els neonats ara sí que s'apaguen la llum per la nit i per tant els nadons que acaben de néixer que estan que 7 mesos i tot això ja dormen per la nit i tenen dia i tenen nit però això és de fa molt pocs anys una pregunta así. Sí, yo quería decir que aquí se ha estado hablando mucho de contaminación lumínica, pero he encontrado faltar el origen de esa luz. Es decir, la luz, salvo en el caso de farolas solares, ¿de dónde nos viene? Mayoritariamente de las centrales nucleares. El origen de la energía. El origen de la energía, con lo cual, a más hay que contar también con todos esos residuos y con todos esos problemas que se generan para conseguir esa contaminación lumínica. Bueno, pero no tiene sentido que España no tengamos energía solar por todas partes. Efectivamente. Pero bueno, sabemos de dónde se obtiene la energía mayoritaria aquí. Pero España, con la cantidad de horas de luz que tiene de sol al año, podríamos, si no el 100%, entre la eólica y la solar, podríamos tener el 90 o el 80%. Sí, y la nuclear, pues claro, el residuo que genera va a estar ahí durante miles de años. Porque se hay que sumarlo también a los otros residuos de los que hemos estado hablando hasta ahora de las sí. Y si tengo un otro planeta, no es para usar residuos. Es una... Sí, por eso hay que, cuanto menos consumas, pues menos necesidades energéticas tendrás. Entonces, se estima que el 33% de la energía, o sea, de la luz pública va al cielo. Solamente con eliminar bien nos ahorraríamos un 33% de la factura de la luz pública. ¿Eliminar bien qué significa? Pues no iluminar al cielo, sino iluminar hacia el suelo. Si toda esa energía de una farola va hacia el suelo, pues a lo mejor no hace falta que sean de tipo tabaco, a lo mejor con 10 vatios es suficiente. Y tampoco hace falta que estén cada 8 metros, porque en mi zona, donde había 2 farolas, las cambiaron a 2 o 3 años y ahora hay 3 en el espacio. Hay que iluminar para poder ver, pero no es necesario leer en la calle como ocurre en Valencia. Esta se podrá leer también aquí. Londres a mi m'ha donat una lliçó, que no falta tanta llum per a viure i crec que Londres no són pobres. No, però això en qualsevol ciutat europea veus aquest tipus d'il·luminació, inclús les faroles penjades al mig del carrer en una farola per il·luminar les dues bandes i no sé, no crec que siga, jo crec que sí és qüestió d'opulència, no? Mira que xulos som. En Berlín és un cas paradigmàtic. En Berlín, l'Ajuntament de Berlín va voler modernitzar el sistema d'il·luminació perquè crec que tenen 20 o 40.000 emissors de gas, làmpades de gas encara i que tenen una llum, o sigui, molt tènue i va dir, anem a canviar tot això i bueno, va haver una revolta del barri i no, nosaltres volem la llum de gas i continua llum de gas no, però a veure, són societats en què els impostos saben que es venen d'ells i si així posem això no tindrem millors escoles així com pareix que els impostos venen del cel. La factura de la luz en Valencia era 18 millones de euros. 18 millones de euros. No, pero es que en realidad volia tot ben il·luminat. És que en anar, no, les faroles les canviava quan estava ella abans. Ella aquí 25 anys, no? Pues entonces, ella volia haver il·luminat tot. Sí. Saben coses molt grosses d'un parc que va fer un arquitecte en llums regulades segons la normativa i li va dir i les faroles no són les del tipus de València, lleva-les i per això no està la normativa, ho entén, no està la normativa de València
I són boles grosses i llum que passa. I els magatzins de l'Ajuntament estaven plens de faroles noves però inutilitzades perquè ella volia unes altres més boniques. Per això, el meu home treballava en els tallers de l'Ajuntament de València i ho sap. No és que m'ho han contat, sinó que ho han vist. No, ja, nosaltres no som en contat. Vosaltres sí. No som en contat. Però que després del peine no. Anaven, cridaven a les ajuntaments dels pobles a que anaven a fer faroles per si les volien utilitzar. I elles les ficaven noves. Això no és ninguna leyenda urbana, és veritat. Sí, no, lo de la luz de gas que era en Pamplona o en Bilbao, bueno, en una ciudad de, no sé si del País Vasco, al principio del siglo, cuando eran las luces de gas, entonces ponía en la normativa de aquel momento, decía, cuando haya luna llena un día después... En la licitación. O sea, porque era un coste económico, entonces cuando había luna llena, pues las calles se iluminaban con la luna llena. Ahora es inviable, es impensable eso. Pero fijaos la irracionalidad que tenemos ahora de iluminarlo todo durante toda la noche y con exceso de luz. Con menos luz sería suficiente para... Però de tota manera n'hi ha gent que se queixa perquè ha hagut algun canvi de llums i tal, i la gent és que no n'hi ha llum, és que no me veig per el carrer, és que... Estamos mal acostumbrados. És un problema de muchos años. Tenía un problema en el contraste. Cuando tenía un carrer muy iluminado, iba solo de menos iluminado, entonces parece que es que el luz se adapta, la pupila se tanca cuando tenía poca llum. Cuando vas a un lloc tenía menos llum, entonces no te quedes pasar llum hasta que te acostumbres. Yo también soy un aficionado a la astronomía y incluso en una nova que tenía gens de lluna t'acabes acostumbrat i pràcticament veus si en poquet de lluna que n'hi ha veus perfectament. No vull dir jo que és un problema de contrast. És un problema de contrast i després també passa una cosa en les faroles globus com moltes altres una luz y te tapa. Hi ha unes faroles que jo les he vist en molt pocs puestos que tu no veus la bombilla y entonces perquè està totalment apagada y entonces tu veus la llum y no te molesta echar la llum. I són ideals. Hi ha unes que són així tipus rústic y estan la bombilla. És correcte, sí. I quan sempre me fica a mi el cristal ja fa que se retracte i ja no és tan eficient. És a dir, hi ha molt poquetes faroles que són totalment eficients. I aquest tipus de joc teníem que un poquet ficar-ho en l'audiovisual. Sí, és una cosa més tècnica i l'abordament final és molt ràpid. Una llum totalment eficient que no te dona la llum directament la bombilla a l'ull és molt més eficient perquè tu veus les coses il·luminades, no veus la llum directa. La llum directa tu no l'hauries de veure mai. Exactament. I el millor és que la llum siga plana i doni flux inferi superior cap avall. És a dir, la llum serà totalment plana. Això és llums que tenen boleta, que estan un poc inclinades, no sé què, i en això els LEDs són molt eficients perquè són plans. Sí, però que t'ho vull dir que inclús inclús siguin planes, hi ha unes que són tipus cúpula i tenen la llum dalt. I tu no la veus la llum. En una certa distància no veus la llum directa. Veus els objectes il·luminats. Tu veus la paraula oscura i la llum és d'ahir. No sé si saps quin tipus... N'hi ha de tipus fanaler de tota la vida, un poquet així modernetes, que en Meliana, no sé si era una o dos legislatures anteriors, estava a contemplar, però no se pogué ficar això perquè no era la liga... No era bònica. No era d'acord a la normativa vigent. A l'estètica. N'hi ha una normativa que això és en tots llocs, que tots els carrers que estiguin oberts al trànsit han d'estar il·luminats. I a més no pot haver zones d'ombres entre làmpara i làmpara. Aleshores,
Per això, a veure, n'hi ha que ser també comprensiu en els enginyers que ho posen, per això a voltes la làmpara està un poc alçada perquè arriba la llum fins on comença la llum de l'altra. Que seria molt bonic que cada làmpara il·luminara el seu peu i ja està, però clar, la llum té que arribar a una certa distància perquè arribi on arriba l'altra. Exacte, que així, i de vegades no és fàcil que sigui plana i que arriba. És el problema dels LEDs. I per això el tenen posen altes i hi ha diversos mètodes. Però clar, el bo és que, i a més la normativa és les lleis ambientals diuen que té que ser planes. I d'alguna manera que obliga el feix de llum. Perquè els LEDs encara no s'han fet massa bé perquè obliga el feix de llum. Perquè si no hi ha una zona d'ombra entre ell i alguns exemples de les persones que s'amaguen en zones d'ombra, no et piensa vaig a amagar una persona per fer-te i t'assustar-te. És que pot passar un xiquet que està jugant amb una pilota i passa justament per ahí i tu no el veges i l'atropelles. Perquè com n'hi ha un contrast gran entre la zona de llum i zona d'ombra, doncs aleshores està. I és el que passa a voltes en polígons o zones clarament urbanitzades que hi ha una superurbanització que està oberta al trànsit i està plena de llums. Molta gent diu, ai, per què no apaguen les llums? Doncs no poden, a més que tanquen allí i barren el pas perquè no entren vehicles allà dins. Aleshores sí que poden apagar les llums, si no, no es poden apagar les llums. És un problema. Que no són sols l'enllumenament de les ciutats. Tu vas per l'autopista per la nit i vas conduint a fosques, però el moment que entres a l'àrea metropolitana, que t'aportes a Madrid, t'aportes a València, quilòmetres i quilòmetres tot il·luminat. Però potser passa un cotxe cada vegada. Les autopistes poden ser il·luminades? Sí, bueno. I ja és un altre. A veure, m'agrada molt que ja fas aquesta pregunta. És que tenia que dir. N'hi ha les asseguradores, és una història curiosa que fa riure, però si no em faria plorar. Les asseguradores diuen, i tu lliges, jo tinc algun llibre d'asseguradores, de coses econòmiques d'asseguradores, és que està demostrat que les carreteres il·luminades hi ha menys accidents. I això, on està publicat? És que són de ciència, diu això, si no està publicat, en ràpid jo no m'ho crec. Això on està publicat? Doncs hi ha gent de l'associació del Cel Fosc que va ser perseverant i va dir, jo vull saber això, qui ho va dir primer, perquè tots ho copien. Podeu llegir en molts jocs, els diaris, és que això, si està il·luminat, n'hi ha més accidents. Este va començar i va escriure a asseguradores grans, a Zurich i a aquestes grans. I, on està el primer treball que diga que això és veritat? I després de molt insistir, no sé quina asseguradora era, però li van enviar des de Suïssa un protocol de Xina, dels estudis que havien fet aquesta asseguradora, demostrant que això era veritat. I va mirar els estudis i resulta que era un estudi que havien fet en Holanda, en els anys 60, suposo que diran, i que havien vist que, clar, si il·luminaven aquelles zones, els cotxes no tenien tants accidents. Si hi ha coses més modernes, doncs no, se copien unes d'altres i ja està. El que sí que tenen estudis millors, més moderns, que no se posen en els diaris perquè no s'interessa, i és que, per exemple, en París, i això també s'està fent ara, en París, per exemple, va haver un problema, no sé si perquè els amics del coure van portar el coure o què, però una autovia de circunvalació de París va quedar fosques durant molts mesos. I aleshores es van donar compte que el nombre d'accidents havia baixat quan estava fosques. Per què? Perquè els cotxes, quan està fosc, corren menys. I els accidents, el nombre era similar, però la gravetat dels accidents era molt menor. Perquè, clar, si no hi ha autopista il·luminada, no ve ningú, li poses 140, 150, però si no hi ha llum, no passa de 120. I això, ara, podríem fer, ara acaben d'il·luminar l'autovia, la pista de bus de Llíria cap a València. Ha estat 4 anys apagada. S'hauria de fer un treballet a veure quants accidents abans i després. Mira, estaba eliminada por la crisis, lo apagaron, ya lo han vuelto a eliminar, pero no sé si era porque habían pagado... Esa autopista esta és una autopista feta en peatge a l'ombra. És a dir,
n'hi ha una concessionària, és una empresa alemana com a FER, i la Generalitat Valenciana, en lloc de posar un peatge, que haurien de passar tots els que vagin pagant el peatge, diu no, el peatge el pagarà la Generalitat. I fa un cànon a l'any i no pagant. Com ha estat 4 anys sense pagar, doncs es coneix l'empresa alemana i dir, si no pagueu, jo llevo la llum. I ara, com ara esta Generalitat li agrada pagar, li he pagat això i li va posar la llum. I a tornar la llum. La redona de Posa Playa, que está en el campo, está pagada desde la crisis de Alboraya, está pagada. Y yo creo que no hi ha més accidents en Michel. Que no hi ha més accidents, no. És a dir, que això no està correlacionat. Més llum en l'autopista en els accidents, és el contrari. La veritat és que quan veig un avió i aterres en Manises, la carretera a Madrid... Conta. Bueno, tots els pobres que tenen és com si estigueres en la ciutat. És tombre de llum. Sí. La estrella que dice ahí que la estrella de no sé qué, bueno, esa rotonda, que parece una estrella, no, això se veu perfecte. Ja, el port i la costa hasta Castelló, tota il·lumina. Ahí s'ha puesto, és que València. Pues tenim anècdotes també de l'aeroport de València. Un piloto nos contaba que cuando se van aproximando, la pista y la avenida del CID están paralelas y que alguno de los pilotos, al final saben la pista cuál es, ¿no? Pero que algunos pilotos se dirigían a la pista de la avenida del porque está paralela, que es la vía de Andaluz, pero cuando ya llegaba hacia el aeropuerto ya la dieron a que hi ha més llum que dins de la pista. Si algun dia una bioterra en la pista de sí que sé per què és. Le pondrán una multa porque hay un radar. Bueno, Yo creo que ya.